Hola, soc David Giralt, membre de l'Associació del Camp a la Taula, que treballa els temes d'educació ambiental i agroecologia, i us volíem presentar el projecte d'Albal Circular, que és un projecte que naix al poble d'Albal per a la gestió de bioresidus i per a buscar camins alternatius de retorn a la terra, en aquest cas de compost, a través dels residus que els participants, veïns del poble, pues, depositen en contenidors. El projecte Albal Circular compta amb una sinergia de diferents participants que són clau per al bon funcionament del mateix. Estem parlant, per una banda, l'Ajuntament, també està l'empresa de gestió de residus, que és l'encarregada de pujar al centre de compostatge els contenidors. Estem parlant de l'empresa de manteniment de parcs i jardins municipal, l'encarregada d'aportar el triturat de la poda com a estructurant del compost. I estem parlant, com no, del més important, que són els participants directes, els ciutadans i ciutadanes del poble d'Albal. Bueno, el projecte d'Albal Circular no solament és una ferramenta de transformació dels residus orgànics en compost, sinó que en el temps s'ha convertit en una ferramenta molt precisa per a l'educació ambiental dels mateixos participants, dels quals es convidem no solament a tirar els seus residus a l'abocador, sinó a conèixer el procés de compostatge, a informar-se, inclús a formar-se a través de un grup que tenim de Telegram, en el qual, bueno, es informen a través de vídeos, informació que passem del desenvolupament de les mateixes compostadores, del centre de compostatge. És important per a nosaltres que la comunitat que estem formant a través d'aquest projecte tinga sentit de pertinença al mateix projecte, perquè a partir d'aquest grup han eixit altres projectes paral·lels relacionats en la conscienciació mediambiental, i que dinamitzen el poble i cohesionen, que per a nosaltres és un dels objectius principals d'aquest projecte. Començarem amb un sol contenidor al poble, recollint vora 30 quilos de residus orgànics. Després de 7-8 mesos que tenim treballant en la gestió de les composteres comunitàries, ja hem abocat més de 5 tonelades de residus orgànics entre els que venen de les llars i triturat de la poda dels jardins i parcs municipals. En tot moment, els participants estan informats de com està funcionant el centre de compostatge. Poden veure la temperatura, poden veure la quantitat de cada compostera de residus que està treballant i, sobretot, el compost que estem obtenint del centre de compostatge. El més important per a nosaltres també d'aquest projecte és que la participació dels ciutadans, sobretot aquells que estan més implicats, no solament és el de vertir, el de tirar els restes orgàniques al contenidor, sinó que tenen l'oportunitat de pujar al centre de compostatge a veure com nosaltres fem el maneig, la gestió del mateix centre, inclús participar en ell. Nosaltres tenim un lema que és que per almenys una vegada en la teua vida veges els residus que generem i facis un maneig d'ell, i sobretot es puga veure i es puga valoritzar el resultat que es té del procés de compostatge. El compost que obtenim l'utilitzem baix una visió de regeneració del paisatge, tant siga a l'horta mateixa del poble com els parcs i jardins públics, o també per als xicotets espais, jardins de les persones participants. És entre tots els que decidim on va anar aquest compost i què es va fer en cada ocasió. Per això és important que siga de una forma transversal. Bueno, aquest projecte té una vocació de rèplica en altres municipis. Hem tingut visites ja i interès en com estem funcionant des d'altres poblacions properes, des de Massanassa, des de Quart de Poblet, des de Paiporta, inclús des de la Mancomunitat de la Ribera, i és per a nosaltres un dels grans objectius replicar aquest projecte. Per a nosaltres no solament és teixir xarxes de comunitat amb altres poblacions, experiències i coneixements, sinó que baix la visió de bioterritori pensem que incideix realment en la problemàtica ambiental que tenim, fora de fronteres administratives inexistents en els ecosistemes. Per això és important per a nosaltres el valorar o valoritzar el concepte de bioterritori en aquest tipus de projectes. Un dels objectius que durant el transcurs d'aquest projecte ens hem trobat i d'alguna manera s'ha sentat com dels objectius més importants ha sigut el de la cohesió i el de la sinergia que es genera a través d'aquest projecte. Ha sigut una grata sorpresa i un impuls per a continuar en aquesta via de treball.